Hola, sóc Pablo del Col·legi Sant Pere Pasqual i volia preguntar que l'escriptor, quan té la idea, té que fer-la, desenvolupar-la en un llibre. Que, quals són els teus trucs per a fer-la interessant i no ser avorrida? Sí, o sigui... Bravo! Ni més ni menys que em preguntes, que t'explique quin és el procés de creació, que hi ha assajos i assajos i milers de pàgines al respecte, però sí, no defuig. Jo, quan vaig escriure, jo em funciono un poc per reptes. De fet, aquesta última novel·la que he escrit, el meu repte era que fos una novel·la d'humor. Volia escriure una novel·la d'humor. No sabia encara ben bé com. Primer em ve un tema, un repte, i a ser possible bastant distint de l'anterior. L'anterior era una novel·la romàntica, una novel·la d'amor, doncs ara volia un repte d'alguna cosa que encara no haguera tocat, és a dir, per provar-me a mi mateix, i volia fer una novel·la d'humor. Una vegada tinc clar el tema sobre el qual vull treballar, és quan em plantege a on tocar terra en aquest tema. Aleshores, en aquest cas, se'm va acudir la idea del fantasma. Un fantasma, un personatge que el segresten, volen cobrar un segrest, no paguen, li tallen un dit, l'envien, com que continuen sense pagar, el maten i l'envien també. Com que els havien soterrat de forma distinta i el dit havia quedat incorrupte, el mort no acaba de passar a la dimensió que li corresponga com a mort i es queda com a fantasma. I aleshores, jugant sempre també amb el fantasma del dit, que és el que dona permanentment un toc d'humor a la novel·la. I serà el repte. Una vegada tinc clar el tema i a on plantar-lo, a on sembrar-lo, em planteja el punt de vista del narrador, és a dir, com vaig a contar la novel·la, el narrador quin paper ha d'adoptar en la novel·la. I quan això ja ho tinc clar, sempre partir, si us fixeu en totes les meves novel·les, partixen d'una anècdota. Una anècdota, qualsevol anècdota, siga la que siga, que t'acatges el cap i el mires i tens les cordoneres de les sabatilles deslligades. A partir d'aquest moment comença a desenvolupar. Busca una anècdota. L'anècdota la vaig desenvolupant i vaig creant personatges i vaig obrint camins. Obrint camins que algunes vegades, i jo em plantejo perspectives que aquest camí endurà ben lluny en la novel·la, unes vegades és així, altres vegades ves que he obert un camí en fals, no m'agrada per on està duent-me i a la mesura que puc vaig tancant-lo. Tanmateix d'altres que no em plantejava o que foren secundaris o terciaris se m'obrin, van agafant importància i van donant-li més consistència a la novel·la. Jo la novel·la, una vegada tinc clar aquestes premisses de les quals partís, deixa que vaig d'alguna manera, entre cometes, desenvolupant-se sola. I més o menys això fins que passa el 60% de la novel·la. Quan em plantejo ja sobre el 60% de la novel·la, aleshores jo ja com a autor diré, o agafo jo les regnes de la novel·la o això pot ser un destarifo enorme. I és quan jo ja em plantejo començar a anar tancant situacions perquè la cosa acabi el més redona possible. No sé si això és el meu secret, a veus, vaja. Suposa que cada autor li preguntaràs a un altre autor i tindrà una altra manera de fer. I probablement tu, en la mesura que tens aquest interès, segurament també tindràs interès per escriure i tu tindràs la teua manera d'anar fent. Es tracta d'anar desenvolupant-la i anar adquirint tècniques d'uns i d'altres fins que acabes fent teua la que més productiva el siga. Hola, bon dia. Em dic Anna. Un momentet. Dir-vos que se mos acaba el temps i serà l'última pregunta. Bueno, Nacho, que és més bona persona que jo, me diu que serà la penúltima pregunta. Hola, bon dia. Em dic Anna i vinc de l'IES La Folla. De Guillem Catall. Guillem Catall. Quan me vaig llegir el llibre de Lluís del Llach, me va cridar l'atenció que Carles volia estrenar-se. En què te basares en això? En què em basara? Que Carles volguera estrenar-se o en què em base per estrenar-se? No, que Carles volia tant estrenar-se. En què em vaig basar? Doncs em vaig plantejar probablement una de les variables que més força tinguin en la psicologia de l'adolescent i en l'adolescent masculí en aquesta edat. Aleshores, un dels desitjos en aquesta edat, l'edat que té Carles, pensa que comença a definir-lo, és un xicó de 16 i ell en planta cara que diu que està a punt de fer-ne 17. Aleshores, això és una variable que suposa que pesa bastant en aquesta edat. Era el leitmotiv per al qual començarà a desenvolupar la novel·la. La pregunta del milió d'aquesta novel·la no me l'heu feta.
i és que si al final de la, no, de la novel·la s'estrena o no s'estrena, perquè això m'ho pregunten en tots els col·legis. Doncs us ho pregunto jo a vosaltres, s'estrena? És que l'heu llegida? Allà diuen que no. Sí o no? Clar, jugueu, jugueu amb avantatge. Jugueu amb avantatge perquè us heu llegit la segona part i la tercera. Sí. Vinga, jo us explico un poc també, molt rapidet. És una novel·la circular, l'última pàgina és molt semblant a la primera o les dues últimes pàgines. I el personatge, vosaltres imagineu-vos en una circumstància que està pràcticament tot l'any darrere d'eixa dèria, volent-se estrenar, ho intenta de totes les maneres, amb eixa història d'amor i de desamor que té amb Núria, no acaba la cosa de... I ha passat la nit de Sant Joan, han estat en la platja, han begut, se li ha fet tard, i quan els déus han accedit a la seva petició i li envien una nereida, una nimfa d'aigua salada, que és Montse, perquè puga tenir finalitat el seu desig, Carles estava tan cansat que quan la tenia a punt de caramel s'adorm. Evidentment, jo em vaig plantejar que en aquesta edat haguera estat una mala faena per la meva banda fer que ja començara una història d'amor que podia haver estat bonica, que podia ser bonica, que de fet era bonica, que haguera estat ja en problemes de banyes i d'enganys i tal. Aleshores, en la primera novel·la, Carles no s'estrena i s'adorm. Hola, sóc Marina, de les Escoles Pies. Volia preguntar-te, relacionat amb el llibre d'Amable, si penses que avui dia els temes d'assetjament escolar estan ben tractats als centres o si caldria formar més psicològicament parlant als professors. Si tinguera la resposta, bueno, anava a dir, seria jo el conseller d'Educació, tampoc. És un tema molt delicat, molt delicat. Pensa que el professorat sí que té suficient formació. Crec que és un tema de valors, un tema que surt en l'ambient, i surt en, quan dic que surt en l'ambient, surt a casa, surt al carrer, surt a la televisió, i evidentment surt també als mitjans de comunicació i al mateix centre educatiu. Crec que el professorat en general... Tampoc vull ser corporativista, professors, igual que en totes les professions hi ha de tot tipus, i el mateix individu un dia pot ser molt bo i un altre dia eres molt roïn, i eres el mateix. Però pense que és una cosa que és un tema de valors, un tema que hem d'estar tots ahí, i estem en una societat que ho volem tot i ja, ansiosa, compulsiva, i no ens parem a pensar que el company de tres files més enllà té un problema, ja s'apanyarà, és el problema d'ell, no és el problema meu, mentre a mi no m'esguite. Aleshores, davant d'aquest plantejament, conscient o inconscientment, tu també ets culpable. Davant del plantejament del professor que ha de canviar d'una aula a l'altra i que té dos minuts i que si s'encanta una miqueta més en anar a l'altra aula, els bancs aniran per l'aire i poden haver problemes, i aleshores sí que capta alguna situació tan estranya, però no pot parar-se perquè a la millor resulta que és pitjor el remei que la malaltia o... Jo què sé, jo penso que en l'actualitat informació sí que hi ha. El que crec que no hi ha és... Anava a dir una escala de valors. A mi tampoc m'agrada el nom d'escala de valors, però si més no, un ball de valors clars. Crec que ens deshumanitzem tots. I quan dic tots, dic tots. Parlo dels professors, però dels alumnes també parlo, de vosaltres també parlo, i dels vostres pares, i del carrer, i dels nostres polítics, i dels nostres educadors que puguen estar en els mitjans de comunicació, o dels educadors, o... Crec que és un tema difícil, és un preu que estem pagant per allò que se'n diu societat del benestar. Crec que estem pagant un preu de deshumanització alt. I ahir tots som responsables d'una mesura o altra. No crec que sigui un tema d'informació, ni tan sols de formació. Des dels dius que l'any que ve tornem al mateix dia i acabarem les preguntes. Moltes gràcies a tots i a totes per haver vingut. Gràcies a Anna, a Francesc, Francesc ens proposa que l'any que ve ens tornem a trobar així i així no li acabeu de fer les preguntes que queden.
i ja podem dur la novel·la eròtica. I així no ja podrem presentar-vos la novel·la eròtica. No ho sé, ja veurem. Moltes gràcies per vindre i que sapigueu que el cicle continua fins a maig i que encara tenim places per a alguns dels autors per si voleu tornar a vindre. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots. Normalment hi ha algú que...